A la plataforma aturem les prospeccions de la costa catalana. Som entitats vàries de comarques gironines, però també de tot Catalunya. Estem adherits també amb les lluites de les Balears, com són l'Aliança Blava, i també estem adherits a la xarxa per la sobirania energètica, perquè entenem també que aquestes prospeccions i una possible explotació posterior d'algunes bosses residuals que poden quedar de gas o petroli al Mediterrani responen a un model energètic caducat. I si dir-ho de la trampa d'aquest segon projecte, que a l'avantguàrdia van dir que s'havien aturat tots els projectes de prospeccions, que és fals, que de fet és la mateixa empresa... La empresa que fa un projecte molt més gran. Molt més gran, i que per tant el que queda anul·lat cobreix tot el que es fa ara. Això penso que està, perquè no, potser no s'ha dit. Sí. No? Bueno, que tenim, no? Que no sé com hem de fer. Que tenim una cita al Parlament per explicar, perquè la idea és demanar al Parlament que aturi les prospeccions a l'espera de les directives, no sé què, ta. Jo que penso que una de les coses que ha fet més que hi ha hagut gent que ha publicat, sobretot Vanguardia, que ha dit, un dels titulars és les prospeccions no afecten ni a pesca, no afecten ni a pesca ni a turisme. Penso que hauríem de carregar amb això, de dir, demanem que s'aturin les prospeccions, no només pels cetacis o pels aus, sinó sobretot per la pesca i pel turisme, o sigui, per l'afectació directa sobre la població que tenen. Vaig estar llegint l'altre dia allò de l'URSS, que va fer l'estudi d'impacte ambiental d'Espectrum, i una unes bajanades de l'alçada d'un campanar. Què es demana des de la plataforma Aturem les prospeccions? Bé, el que estem demanant és precisament això, que s'aturin les prospeccions petroleres davant de la costa catalana per tota una sèrie de fets. El més important és l'afectació directa sobre la població, sobre l'economia del país, de Catalunya, perquè les prospeccions estan afectant sobre moltes espècies que són d'interès biològic protegides per Europa, espècies d'interès pesquer. La flota catalana és important en quant l'economia depèn de l'economia de les zones costaneres, depèn d'ella, i després el turisme. Quin és l'abast del projecte que es vol fer? Bé, ja, en aquests moments n'hi ha tres que estan afectant a la costa catalana, tot i que una que hi havia en principi s'ha tirat enrere, perquè n'hi ha una altra de la mateixa empresa molt més gran que engloba des del Mar Balear, des d'Eivissa i Menorca fins aquí al Cap de Creus, tota aquesta zona. Després n'hi ha una altra també més petita englobada aquí dins, i la de Casablanca, Tarragona, de Repsol. Les empreses energètiques estan, com amb el fracking també, que és una altra tècnica també molt perjudicial pel medi ambient, però estan intentant de buscar l'últim que queda al planeta per prolongar aquest model energètic que es basa bàsicament en el petroli. I nosaltres diguem que és el moment d'apostar ja per un canvi, per una reducció de la demanda i per un canvi cap a les energies renovables.